Vale. Vinga. Molt maco. Sembla que està a casa, però no ho sabem. Mira, xutxes. Mira, allà hi ha més coses. Ara t'has separat els cafès. Sembla que sí. Sembla que sí. La reivindicació que els volen treure. I va fred. I llençat el cafè. Bueno, Com a sola? estan fent alcohol o alguna cosa. Ara sortiràs per la tele, eh? Baixa xulleres europeia, diu. Et gravo. Sí, sí. Pobre. Ves. Eso era para los... I aquest teixit per què serveix? No, això és per... És com per penjar o alguna cosa. Però aquest fang és raro, no? Té un color de terra. Gràcies. Així, però guai. Ja està. Apa, som-hi. Vamos a la casa del tiempo. El sabater. Mira, que hi ha cavalls. Hi ha un ase. Sí, un ase. En comptes de jugar... Allà al pessebre. La tele. Sí, tele què? Tele... Tele res, tele casa. Ah, vale, això és. Si no... Això és més primitiu, eh? Això sí, és antic, antic. Amb sorra. Ara ho fa. A vegades sota el plom, suposo de ser plom, no?